és un programa que el fan els nens d'aproximadament quart d'ESO, on venen aquí els caps de setmana a explicar els diferents mòduls del Cosmocaixa divulgant la ciència als visitants. Per mi Explainer ha estat una experiència única on he pogut aprendre molts conceptes científics. Explainer he pogut desenvolupar les meves habilitats comunicatives a través de la ciència. Explainer ha sigut una experiència inoblidable perquè he pogut aprendre molt sobre diferents àmbits de la ciència i a més els he pogut explicar a altra gent. El grafè és un material nanomètric format per àtoms de carboni units entre si en formes d'hexàgon, de manera que si ho mirem en conjunt semblaria com si fos un rost d'abelles. Si unim el grafè, que és un material bidimensional, de diferents maneres, podem obtenir altres materials grafítics. Per exemple, si agafem grafè i el pleguem com si fos una esfera, obtindrem els fularens. Si el pleguem com si fos un cilindre estirat, obtindrem nanotubs de carboni. I si apilem làmines de grafè una sobre l'altra, obtindrem el grafit, que és el material que tenim a les puntes dels llapis. El grafè és un material que ha sigut molt revolucionari perquè és el material més fort que es coneix fins ara, és molt dur i resistent i perquè condueix molt bé tèrmicament i elèctricament. El mòdul que més m'ha agradat és el pèndol, perquè crec que és un mòdul on pots fer pensar molt al visitant. Li pots anar fent preguntes com: què és això que veus aquí? Per què cauen les barres? I explica molt bé el moviment de rotació de la Terra. És que només fa com un moviment així, recte. Però llavors, clar, la pregunta seria: per què es van tirant tots els pals així que estan posats en esfera? Doncs hem de pensar que la Terra és com una plataforma sencera. Si amb una plataforma va girant, es veu clarament com tots els pals s'anirien tirant, no? Doncs és exactament això el que passa. L'únic que, en comptes de tenir una plataforma, doncs és la Terra, com he dit, va rotant i doncs cauen tots els pals. Si estiguéssim al pol nord o al pol sud, tots els pals es tirarien en 24 hores, perquè a dalt de tot tarda 24 hores en girar, 24 hores en caure tots els pals. Però aquí a Barcelona no estem al mateix punt i tarda 36,6 hores, perquè quan més baixes per la Terra, doncs més tarda, fins que a l'Equador doncs no s'acabarien de tirar mai, només tiraria. El primer mòdul que vaig explicar va ser el bloc de gel, que, per si no ho sabíeu, la Terra té una característica molt especial que pot tindre els tres estats de l'aigua. En aquest mòdul els podem veure. Aquest és l'estat sòlid, que és el gel, que el podem trobar als pols, per exemple, i si ara el toco amb la meva mà, doncs tinc les mans mullades. I això significa que els àtoms d'aigua que estan al gel han passat a les meves mans en forma de líquid. Si ara frego les meves mans, aquest líquid s'ha evaporat, perquè els àtoms ara estan per tot l'aire. Un dels mòduls que més m'ha agradat és aquest d'aquí, que és la bola de plasma. Ara us explicaré una miqueta què és, que bàsicament a l'escola sempre t'explicaven que els estats de la matèria eren tres: el sòlid, el líquid i el gas. Doncs aquí, a dintre d'aquesta bola, tenim el quart estat de la matèria, que és el plasma. El que passa en el plasma és que els àtoms es mouen molt ràpid i moltes vegades el nucli es separa dels electrons i es queden com flotant a dintre d'aquest gas. Llavors, tu quan apropes la mà, tots els electrons van cap a tu, perquè tu ets un cos millor conductor de l'electricitat que el gas que hi ha aquí dintre. Aquest mòdul és una maqueta de l'ADN, una maqueta a escala més gran que l'ADN real, una cosa curiosa. I aquí es veuen bé els àtoms dels quals es forma, i fa 2 metres, perquè si agafem
la cadena d'ADN d'un dels nuclis d'una cèl·lula humana i l'estirem, farà 2 metres, exactament com això. La selva amazònica comprèn 5 milions de quilòmetres quadrats, dels quals 150.000 són boscos inundats. Els boscos inundats són aquestes zones que veiem en blau al mapa, que són zones que estan inundades 8 mesos dels 12 de l'any. En concret, la conca que s'inunda més al voltant del riu ocupa uns 20 quilòmetres d'extensió al voltant d'aquest riu. I amb les crescudes més grans pot arribar a inundar-se fins a 15 metres. En concret, el bosc inundat que tenim al Cosmo Caixa és una representació exacta d'una zona que tenim ubicada aquí al Brasil, que vam copiar directament i que ara mateix podem visitar. Este que tengo aquí detrás es el pez gato. El pez gato es un pez carnívoro y nocturno. Estos bigotes los utiliza para ir tocando el suelo por la noche, como que no ve demasiado bien, toca el suelo y así se orienta. Otro pez carnívoro que tenemos aquí es el pirarucú, que es ese largo que tenemos allá al fondo, o ahí hay otro. El pirarucú es un pez que puede llegar a medir 3 metros y pesar 200 kilos. Es un tamaño enorme. El pirarucú suele salir a la superficie a respirar y a tomar el aire y a veces se le puede ver saltando. Por último, ese blanco que se aleja por ahí es el arowana. El arowana es el tercer y último pez carnívoro que tenemos aquí en el bosque inundado. El arowana es de la familia del pirarucú, tienen más o menos la misma forma, con la única diferencia de que el pirarucú es más grande, es negro y tiene la boca hacia abajo. El arowana la tiene hacia arriba. Luego también hay bastantes más peces, pero estos ya son más pequeñitos y digamos de menos importancia. Los tambaquís, por ejemplo, los excrementos que hacen sirven de alimento para los peces pequeñitos. De esta manera creamos un ciclo autosostenible en este bosque. La meva experiència com a ajudant d'Explainer crec que ha sigut única perquè puc aprofitar per fer com un explainer normal i explicar els mòduls, però a més és més interessant i entretingut perquè ajudes als nous explainers a saber com han de començar, com han d'explicar, com expressar-se millor, i és com que et recordes a tu mateix quan començaves i com si t'ajudessis. Ser ajudant d'explainer m'ha encantat perquè he pogut ajudar a altres explainers a començar i és una experiència molt agradable perquè puc transmetre els meus coneixements a altres que acaben de començar. A mi em va encantar ser explainer, realment crec que va ser una experiència al·lucinant i vaig voler repetir-ho perquè em va agradar moltíssim. I l'opció de repetir-ho com a ajudant d'explainer, que ve a ser explainer i a la vegada ajudar els nous i donar-los consells, em va encantar. Realment és una gran manera de continuar amb el programa, conèixer més del museu i a sobre fer nous amics.